Benvingut. Avui anem a comprovar si la vida és més que viure. Al llarg de la vida, ens trobem amb situacions que ens enfronten a una pèrdua. Totes les pèrdues porten també un dolor més o menys intens en funció de la relació que hem mantingut amb allò que perdem. El procés que ens ajuda a enfrontar les pèrdues el coneixem com dol. El dol implica patiment, angoixa i pena. Aquests sentiments poden resultar en una amenaça pel nostre equilibri emocional i integritat psicològica. Quan un ésser estimat mor, ens fa mal al cor i el sentiment pot afectar el nostre equilibri emocional, psicològic, social i espiritual. Però no només vivim un dol amb les persones a les que apreciem. També vivim aquest procés amb les coses, els llocs, les vivències, les relacions. Les pèrdues comencen a produir-se quan naixem. Perdem la protecció i el confort que ens ofereix el ventre matern per enfrontar-nos al fred, la calor, la fam, la incomoditat, l'autoritat paternal, la propietat de les coses i dels pares. Hem d'aprendre a compartir la mare i el pare amb els nostres germans, les joguines amb els nostres amics, els llibres amb els nostres companys. Els nens solen tenir una joguina preferida que tard o d'hora acaba trencant-se, deteriorant-se o extraviant-se. En arribar a aquest moment, sorgeixen les llàgrimes i sembla que la vida no pot seguir sense la presència d'aquesta joguina estimada. Creixem en un barri, en el parc del qual hem jugat infinitat de vegades, amagant-nos entre els seus arbres o balancejant-nos en els seus gronxadors. En ell vam créixer i vam aprendre a estimar els seus carrers, les seves botigues, els seus amagatalls. Arribat el dia de la nostra partida, mentre contemplem darrere del vidre de l'autobús com tot allò que vam aprendre a estimar i que va arribar a formar part de la nostra vida es queda enrere, les llàgrimes ens acompanyen de nou. Durant la nostra adolescència, la família acudia tots els estius a descansar i a beneficiar-se de les sorres i les aigües marines del poble de la costa. Aquestes temporades resultaven monòtones, fins que un any l'amor va entrar al nostre cor i només teníem ulls per aquella noia o aquell noi que acaparava tota la nostra atenció i tots els nostres pensaments. Al final de l'estiu, la separació ens va produir un dolor insuportable que semblava trencar-nos l'ànima i les llàgrimes van acompanyar la nostra partida i les setmanes que li van succeir. Durant anys, hem anat al mateix centre de treball i lluitat juntament amb els nostres companys perquè l'empresa pogués navegar en el món dels negocis de forma exitosa. Quan les coses van començar a anar malament i va arribar el moment de tancar-la, el comiat va ser dolorós i trist, veient que el tancament de la porta ens separava d'esforços, vivències, amics i esperances, abocant-nos a una incertesa de futur. Les llàgrimes tornaren a acompanyar-nos de nou. El nostre festeig va ser alegre. Ens vam prometre amor etern. Vam esculpir els nostres noms en el tronc d'un arbre i el nostre matrimoni semblava ser invulnerable a qualsevol atac, fins que les relacions es van refredar i, sense saber com, ens vam veure davant d'un jutge en companyia dels nostres advocats per donar fi a una relació que va acabar amb els nostres projectes de futur. Novament, les llàgrimes s'acompanyen al nostre procés de separació d'una relació que prometia omplir la nostra vida fins a l'eternitat, però que només va arribar fins a aquest moment. Aquella vegada que vam anar a passar un bon dia per celebrar l'aniversari de l'àvia i en tornar ens vam adonar que el cotxe no estava on el vam deixar. Ens l'havien robat, deixant-nos com nus, indefensos, com si ens haguessin tret part de nosaltres mateixos. Vam veure com s'havien esfumat els nostres estalvis i esforços. Com aniríem a treballar? Com portaríem els nens a l'escola? Ens sentíem impotents
i les llàgrimes ens acompanyaren una altra vegada. Des d'aquell dia en què van decidir caminar junts, han passat 60 anys d'unitat. Vam ser companys, vam realitzar projectes, vam compartir esforços, arribaren els fills, ens sacrificaren per ells. Després van arribar els nets, omplint d'alegria la nostra vida. I ara que la mort ens separa, sembla que ni les llàgrimes aconsegueixen apaivagar el dolor que oprimeix el cor. Aquell altre dia en què vam perdre les claus, semblava que el nostre món quedava tancat i ens sentíem com empresonats al carrer. Novament les llàgrimes van expressar la nostra impotència. Les separacions de les coses, dels llocs o de les persones comporten un procés de dol. Aquest procés pot arribar a ser llarg i dolorós, ja que ens fa trencar amb alguna cosa que ha arribat a formar part de la nostra existència. En els plans de la nostra vida no entren les pèrdues per un accident a la carretera, per un divorci, per una malaltia terminal. Les pèrdues ens solen estancar, immobilitzar, aturar. Ens solen enxampar de sorpresa i ens deixen frenats fins que comencem a adonar-nos del que ha passat. La manera en què visquem, gestionem o elaborem el procés de dol ens ajuden a reprendre la nostra vida amb totes les expectatives que ella pot oferir-nos. Negar la pèrdua, no acceptar el trauma, impedeix que el procés de dol es realitzi de forma sana. Acceptar la pèrdua ens ajuda a enfrontar la situació i trobar sortides saludables que ens enforteixin el nostre caràcter i facilitin la nostra vida. Després d'una pèrdua, apareixen sentiments com incredulitat, por, enuig, depressió. Els processos de dol ens ajuden a recuperar-nos de tot això. Aïllar-los o aïllar-nos dels que ens aprecien impedeix la nostra recuperació. Els nostres amics i familiars són una de les claus per tornar a la normalitat vital i assumir la pèrdua de coses i de relacions. La Bíblia ens diu que la nostra vida es veuria envoltada d'afliccions, angoixes, desconsols, però també ens ofereix suport a les nostres pèrdues i dols, esperança per al nostre futur. Jesús els va advertir als seus deixebles: en el món tindreu aflicció, mas tingueu confiança, jo he vençut el món. I ens diu, doncs, quan ell mateix va patir sent temptat, és poderós per socórrer els que són temptats. El Senyor ens promet canviar el nostre lament en goig. Les noies, diu, ballaran alegrement, el mateix que els joves i els vells. Jo els donaré consol. Convertiré el seu plor en alegria i els donaré una alegria més gran que el seu dolor. I ens ha promès que vindrà a buscar-nos i ens portarà amb ell per gaudir d'un cel nou i una terra nova, un lloc on Déu viu amb els homes i assecarà totes les seves llàgrimes, on no hi haurà més mort, ni plor, ni lament, ni dolor, perquè tot el que abans existia ha deixat d'existir. Sí, apreciat amic, la nostra vida pot estar plena de coses desagradables, d'experiències insuportables, de tràngols insuperables, però Déu pot donar un tomb a la nostra vida, aclarint-la i donant-li noves perspectives i esperances. Déu és poderós per canviar el nostre lament en goig, la nostra tristesa en alegria, la nostra pena en esperança. Només hem de confiar en la seva intervenció en la nostra vida. Recorda, per a Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més, t'invito a entrar a la pàgina web quecurso.es. I si desitges compartir les teves inquietuds amb nosaltres, pots escriure'ns a hola@commedia.es. Trobaràs el Déu
que pot donar-te consol i un futur millor. No oblidis que per a Déu tot és possible. T'espero en el proper programa. Fins aviat.